tu i jo passarem molt temps junts i ens coneixerem molt bé perquè segurament la teva mare no vindrà gaire per aquí. O voto a favor del pare o de la mare i en qualsevol cas perdo. Bé, i no pots deixar de votar? Faré sentir la meva opinió. Encara que ens hagin d'anar de Southford. Eli, jo que l'estima. No aguanto més la manera de fer les coses dels Ewen. Potser es divorciaran. Divorciar-se? I ara? Estan a punt de fer-ho, Bobby. I si passa això, adeu, Ewing.